L'accident ha passat a les 5 de la tarda en el quilòmetre 18 de la C-17, a tocar del polígon industrial Coll d'Alemanya de Granollers. Dos camions i un cotxe que circulaven en sentit sud s'han vist implicats en aquest sinistre. El vehicle més perjudicat ha estat el turisme, que ha quedat atrapat entre un dels camions i la mitjana de la carretera. Tot i així, segons el servei d'emergències, cap dels conductors implicats han resultat ferits. El que sí que ha provocat l'accident han estat cues considerables. El sinistre ha obligat a tallar la circulació en sentit sud a la C-17, fet que ha provocat cues de fins a 4 quilòmetres. També s'han registrat retencions a l'accés sud d'aquesta carretera a Granollers, amb els vehicles que viatjaven en direcció Barcelona completament aturats.